En Qigong, sempre que construïm una postura, ho fem de baix cap a dalt. Sempre comencem construint la posició a la part inferior del cos, per passar després al tronc i els braços i acabar sempre en el cap. Una construcció de postura de Qigong és com construir una casa. Comencem pels fonaments i anem pujant fins al teulat. En canvi, la relaxació sempre es fa de dalt a baix. Començo relaxant la cara, el cap, els òrgans dels sentits, per anar baixant cap al tòrax i els braços i finalment acabant per les cames i els peus. La relaxació sempre baixa. És per això que sempre comencem la postura dels 3 cercles des de baix. Construïm primer els 18 punts de tensió, començant des dels peus, genolls, etc. Anem pujant cap a dalt, cap a dalt, cap a dalt. Ara ja hem vist 13 punts de tensió, cames, tronc i braços. Falta la posició correcta del cap per acabar de construir una postura correcta. En el Qigong es diu que el cap és el mestre de tots els òrgans i la casa de l'esperit. La posició correcta del cap, la posició ampla, oberta i lliure, fa que la consciència, la ment funcioni més bé, que els sentits estiguin més desperts, més alerta. Per tant, anem a treballar diferents punts de la postura del cap per poder acabar amb una postura ben construïda i sòlida. El primer punt és penjar el cap d'un fil. El cap se sent com penjat en l'aire. Mai està col·lapsat, sinó que està apartat del cos, apartat de les espatlles. Hi ha molta distància entre les orelles i el tronc. Hi ha la sensació d'obertura, d'estirar. Imagina un fil que entra per al centre del teu cap i que t'estira suaument en l'aire. Sentiràs aquesta empenta, aquesta força ascendent. Des de la postura dels 3 cercles, nota aquesta empenta en l'aire. Imagina una força interior que empeny el teu crani per l'interior. Imagina una força que puja en l'aire i un fil que t'estira en suavitat. Notaràs com les cervicals tenen la sensació de separar-se i el cap se sent lleuger. Alliberem la circulació de sang en el coll, alliberem el pes del cap que queda centrat. Per poder sentir la posició correcta del cap, fem que el nas, el cor i el melic estiguin en una sola línia. No hi ha cap desajustament entre aquests 3 punts. Lateralment, les orelles cauen a sobre les espatlles i no estan penjades a davant. És sentir com si una gota d'aigua caigués de les orelles, cauria directament sobre les espatlles, no cauria davant meu. La part alta del cap és l'única que empenya en l'aire. El cap és l'única part del cos que puja cap a dalt, perquè les espatlles, colzes, canells, malucs, tot baixa cap a baix. La sensació és d'anar contra el terra com si volgués seure, excepte el cap que no vol baixar. Nota com, si vols baixar el cos, excepte el cap que es queda a dalt, notaràs l'alliberament, l'alleugeriment de les vèrtebres cervicals. Practica mínim d'1 minut aquesta sensació de Tingir. Tingir és empènyer l'energia cap a dalt, l'energia a la corneta.